tancat a casa la major part del temps. No sóc amant de llepar. No tinc deus ni pensament de trobar-me en tal cas. Jo sóc qui sóc. Si vols veure'm, em veus. El meu treball el demostre com puc i tant com puc em dóna tot a ell. Millor, pitjor, el judici ja és vostre i amb l'ofici arribaré a servei. Llavors veurem quina retribució em tocarà en tant que jubilat. Si dic això, és perquè, com he dit, no sóc amant de llepar un sol dit. Jo sé que vaig amb les meues cançons, saltant històries, saltant situacions. Ara dic groc i després passi al verd. Sé que és difícil seguir-me l'explicat, per tant, per tots em vaig a presentar. Jo així expliqui a la meva manera uns fets, un temps, una estima, una idea. Jo sóc l'artista, el cantant, el pallasso. Per a uns un pollet, per a altres una fera. Com bé veureu, no arribi als 75, com he dit al vell començament, sóc dels que resta a casa el major temps. No és per boig, ni per sentir-me estrany. És pel dubte. I dubte molt, companys. Quina és la porta que s'obri sense pany? Quants se't reben sense engany? Quants parlen d'ells dient que de tu parlen? Quants m'estareu posant en dubte ara? Doncs repeteixo. Jo estimo el viure d'un cop ja per a tothom. Tinc un partit i una ideologia. Dic el que dic sense cap covardia. Però també és el preu de tot això, que tard o d'hora m'arribarà sentència, car no interessa qui no llepa amb paciència. M'aïllaran dient que m'he aïllat. Diran o diuen que ja sóc acabat. No pense pas donar-me per guanyat. Mentrestant jo no me'n passe la porga d'aquells que creuen que tot està tan clar. Admire artistes, admire comedians, però jo sóc jo i no em puc deslligar. De mi mateix, poc més puc explicar. Jo sóc l'artista, el cantant, el pallasso. Sóc l'artista, el cantant, el pallasso.